Hola, què tal? Com estàs avui? Mira, jo avui he vingut a proposar-te un nou repte. Tu t'has adonat que durant totes aquestes setmanes que estem en confinament, nosaltres t'hem penjat al Safamut un munt de contes. Un munt de contes de tot tipus. I ho hem fet perquè sabem que a tu els contes t'agraden molt. Perquè els contes t'ajuden a pensar, et fan somiar, et fan volar, et diverteixen, a vegades t'entristeixen. Els contes et donen totes aquestes coses. I hem pensat que potser t'agradaria convertir-te en escriptor de contes i ser tu el que creant el teu propi conte puguis aportar totes aquestes coses a altres persones. A què et ve de gust? Sí? Doncs mira, per escriure un conte has de tenir presents algunes coses. I això és el que he vingut jo a fer avui, a explicar-te totes aquestes coses que has de tenir presents perquè el teu conte et quedi super bé. El primer que necessites és un començament, una fórmula d'aquestes que hi han d'inici per començar un conte, com aquestes que et mostro a la pantalla. Hi havia una vegada, vet aquí que una vegada, vet aquí que en aquell temps, una vegada hi havia, era una vegada, en un país molt llunyà hi havia, i moltes altres que segur que has escoltat milers de vegades. Un cop tinguis pensat quin serà el teu inici, el teu començament, has de pensar qui és el protagonista, com és i què li passa. Jo m'he imaginat que el protagonista és un nen que es diu Marc. Aquest nen és petit i una mica despistat. I saps què li passa? Que es perd al supermercat mentre era amb els pares comprant. T'ha passat mai això? I amb aquesta pèrdua al supermercat ja tenim el problema. I com ho soluciona? És el següent que necessitem pensar. Doncs jo he pensat que ho soluciona demanant ajuda a una senyora amb aspecte de mare, que l'acompanya a parlar amb una caixera. I com que avisen pels altaveus i els pares no apareixen, truquen a la policia. Què et sembla? Molt bé, com que ja tinc tot això, ara només em falta un final, una fórmula final, com la que hem utilitzat al principi, però de final, segur que en coneixes moltes. Per exemple, conte contat, conte acabat, i catacric, catacrac, aquest conte s'ha acabat, catacrac, catacric, conte finit, i vet aquí un gos, i vet aquí un gat, aquest conte s'ha acabat, i això és tan veritat com que el conte s'ha acabat. Però jo he triat i van ser feliços i van menjar tots anissos. Ara no em falta res, ja ho tinc tot a punt. Voldries veure com m'ha quedat el conte? Vols que te'l llegeixi? Sí? Escolta. El meu conte diu així: el nen que es va perdre al supermercat. Hi havia una vegada un nen petit que es deia Marc, que va anar a comprar amb els seus pares al supermercat. Tota l'estona li donava la mà a la seva mare per no perdre's, però en un moment que es va despistar, en Marc ja no anava de la mà de la seva mare. Va començar a mirar al seu voltant i no veia els seus pares. Els seus pares també el van començar a donar voltes per tot el supermercat, però no el veien enlloc. Llavors van decidir sortir corrents a buscar la policia per avisar-los que el seu fill s'havia perdut. Mentrestant, en Marc passejava amunt i avall i com que no veia els seus pares, va decidir que buscaria una senyora que tingués bon aspecte i li explicaria el que li havia passat. Va veure una senyora que estava comprant i que tenia aspecte de ser una altra mare. S'hi va acostar i li va dir: «Perdoni, senyora,
M'he perdut, que em pot ajudar? I tant, no pateixis, com et dius? Marc? Doncs mira, Marc, anirem a dir-li a una de les caixeres. Elles tenen uns altaveus i els hi demanarem que els avisin. I així ho van fer, però els pares no venien a buscar en Marc, perquè ja no estaven dins el supermercat. Al final, la caixera va avisar el responsable del supermercat i aquest va trucar a la policia. La policia els va dir que els pares estaven a la comissaria perquè hi havien anat a avisar que en Marc s'havia perdut. Llavors es van trobar tots al supermercat i així va ser com en Marc va tornar amb els seus pares. I a la senyora que havia ajudat en Marc li van regalar un ram de flors per agrair-li la seva ajuda. I van viure feliços i van menjar anissos. Què us ha semblat? Amb tota aquesta informació que havia posat a dins del meu organitzador gràfic, he inventat aquest petit conte. Doncs mireu, vosaltres també ho podeu fer. I perquè us sigui més fàcil, he fet el següent. Us he penjat el meu organitzador gràfic ple i el meu conte dividit en 3 parts, perquè us sigui més fàcil detectar-les, al Safamut, en un document que es diu Model de conte. I després us he penjat un organitzador gràfic perquè el pugueu omplir vosaltres i una plantilla per si el vostre conte el voleu escriure allà i fer-hi també il·lustracions. D'acord? Aquest és un altre document que es diu Escriure un conte. Si voleu, el podeu escriure en un altre full, No cal que imprimiu aquell, com vosaltres vulgueu. El que sí que és molt important és que ens feu arribar aquests contes un cop els tingueu acabats. I aquests s'han d'escriure amb el llapis, Que no vull que perdeu el costum. És molt xulo escriure amb l'ordinador, però amb el llapis també s'ha d'escriure de tant en tant. D'acord? La Tània, la Mònica i jo esperem impacients els vostres petits contes. Adeu!